Meditació de 10 minuts. Sentir. Sovint, en el nostre dia a dia, actuem sense posar atenció al que fem. Caminem, mirem, sentim, assaborim, toquem, ens comuniquem, però sentim. Sentir és molt més que moure's, és molt més que veure, és també molt més que escoltar i parlar. Sentir és posar atenció en tot el que fas. Amb el propòsit de connectar amb els nostres sentits, farem aquesta meditació. Per això et col·locaràs en una postura còmoda, assegut o estirat, col·locant o tancant els ulls, connectant amb la respiració. Fes que aquesta sigui profunda i suau, inhalant i exhalant pel nas. Segueix el recorregut mentalment de l'aire pel teu interior. Fes-lo arribar a l'abdomen, retén-lo uns segons en aquest punt, abans d'exhalar-lo. Sent com entra l'aire al teu cos. Connecta't a cada respiració. Posa la mà esquerra sobre el ventre i l'altra sobre el pit. Sent com s'inflen en rebre l'aire i es desinflen en desprendre'l. En connectar-te amb la respiració, et connectes amb el present, sentint l'aquí i l'ara. Posa atenció a la mà dreta. Connecta't amb el cor. Nota com batega. Escolta'l. Sent'ls per tot el cos. Connecta't també amb la teva ànima. Senta-la, il·lumina-la amb l'energia que t'ofereix l'univers. No et desconnectis de la respiració. Sent-la. Sent com en cada inspiració t'omples d'energia, de llum. Sent també quan exhales com l'aire neteja tots els pensaments que t'aparten d'aquest moment i s'emporta totes les tensions. Si ho desitges, torna a col·locar les mans a la postura que havies adoptat en començar la meditació. Però no treguis la teva atenció del moviment que estàs fent. Sent-el. Respira. Relaxa. Deixa anar tensions. Posa atenció a la música. L'escoltes? La sents? Deixa que ompli el teu interior. La respiració i la música t'estan ajudant. Sent com et van asserenant. Uneix-te a elles. Sigues un de sol amb elles. Lliura't a aquest moment. Aquest moment és únic. Sent-el.
Posa atenció al teu voltant. Estàs envoltat per la natura. La Mare Terra t'obre els seus braços, volent compartir el seu amor amb tu. Sent-el. Deixa't abraçar per ella. Comparteix amb ella el seu amor. Respira i sent la teva presència en tu. Nota el teu cos. Sent també la presència de la teva ànima i la teva connexió amb la llum original. Completament connectat amb els sentits, visualitzaràs la llum que omple el teu interior. Agafa'n mentalment una part d'ella, col·loca-la en el palmell de la mà. Nota la seva calidesa. Mira la seva brillantor. Olora la seva fragància. Sent com està desitjant ajudar tota la humanitat. No la facis esperar. Deixa que voli, que es desplaci, que ompli el planeta amb la seva energia, amb el teu amor. Nodreix-la amb la generositat de la teva ànima. El que vull per mi, ho vull per a tothom. La teva actuació t'omple de pau. Sent-la. Sent dins teu l'amor que estàs donant a la humanitat, al planeta, a l'univers. Sent-el. Ells s'alegren i et donen les gràcies. Ha arribat el moment en què tu també has d'agrair. Agraeix poder haver sentit les vibracions d'amor i harmonia que s'han creat. Agraeix a l'univers per les energies que t'ha donat i a tots els éssers que t'han acompanyat en aquesta meditació. Ara, faràs 3 respiracions com les primeres que has fet. I a poc prendràs consciència del lloc on ets i mouràs lentament els dits de les mans, els dits dels peus, les mans, els peus, les cames, els braços, el cos, i obrint els ulls tornaràs conscientment al teu aquí i ara. I quan tornis al teu dia a dia, fes-ho amb amor i confiança. Recorda, quan facis servir els teus sentits, fes alguna cosa més que utilitzar-los. No et conformis tan sols en moure, olorar, mirar, assaborir, sentir, tocar. Posa atenció en tot el que fas. Sent.